La coordinadora per la salvaguarda del Montseny es va manifestar davant la seu del Departament de Territori i Sostenibilitat a l'hora que reunien els membres de la ponència ambiental per avaluar si autoritzaven el projecte de la carretera. A la concentració hi van participar tant els membres de la coordinadora com un grup de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona que treballa per la conservació del medi ambient i l'entitat Ecologistes en Acció. La coordinadora va demanar a la presidenta de la ponència i directora general de Qualitat Ambiental, Assumpta Ferran, que aturessin el projecte. De tota manera, nosaltres el que hem demanat a la presidenta de la ponència ambiental és que es retiri total i absolutament aquest projecte. És a dir, que no se li doni un curs ni amb els estudis que demanen ells ni sense cap mena d'estudis. Considerem que és un projecte que no té sortida i que, vaja, si s'arribés a fer sota qualsevol condició, el que portaria seria la destrucció d'un espai que fins ara ha estat perfectament conservat dintre del cor del Parc Natural del Montseny. No hi ha cap mena de possibilitat d'entendre'ns, perquè l'Ajuntament té molt clar que vol fer aquest projecte, ells sabran per què. Pel que nosaltres hem pogut entrellocar, remenant informació del mateix Ajuntament, del registre de la propietat, etc., és que hi poden haver interessos perquè s'està intentant produir una modificació urbanística d'una masia semidestruïda, perquè heu de tenir en compte que en tot aquest tram que es pretén asfaltar no hi ha cap masia habitada, no hi ha cap habitatge, no hi ha públic, no hi ha personal que hi visqui. Doncs bé, una d'aquestes masies mig enderrocada que hi ha al costat de la carretera que es pretén construir, se li ha canviat la qualificació urbanística i ara passa de ser una masia semidestruïda a una instal·lació hotelera. Evidentment, això evidencia que hi ha uns interessos al darrere que no tenen res que veure amb els que esgrimeix l'Ajuntament a l'hora de demanar la construcció d'aquesta carretera. El departament es va comprometre a atendre les seves al·legacions i a reclamar ara un informe d'impacte ambiental. De fet, aquesta aprovació ve després d'haver sotmès aquest projecte a un petit tràmit de consultes que serveix precisament per determinar si cal o no sotmetre avaluació d'impacte ambiental al projecte i, en aquest cas, a partir de les aportacions rebudes per part de diferents administracions i de les pròpies entitats ecologistes i de salvaguarda del Montseny, doncs hem acordat sotmetre el projecte al tràmit. La coordinadora per la salvaguarda del Montseny fa 11 mesos que batalla per aturar el projecte d'asfaltatge d'aquesta pista forestal que travessa la vall on neix el riu Tordera.